Votat aquest matí no a un polèmic referèndum segons els sondejos. Atenció a la proposta de la dreta populista que ha plasmat en aquest anunci. Una ovella blanca fa fora de Suïssa una ovella negra. El títol del pòster és garantir la nostra seguretat. I el que proposen és expulsar automàticament del país qualsevol estranger que hagi comès els últims 10 anys des d'un delicte a una falta, com ara un excés de velocitat, o haver participat en una baralla. La participació ha estat més alta de l'habitual perquè el tema ha aixecat molta controvèrsia. Un sí hauria tensat encara més les relacions amb la Unió Europea. A l'Iran, la llista de moderats i reformistes ha aconseguit els 30 escons de la capital, segons l'últim